El cromo. Mireu! Un cromo! És el gatinyo! Quina sort! El vol tothom, aquest cromo. Al Llorenç li ha sortit el cromo del gatinyo. Sí! Mireu! Tinc el cromo del gatinyo! Tu, deixa'ns veure aquest cromo, va. És el gatinyo! Sí, però és del Llorenç. Oi que a tu t'agrada anar amb monopatí? Sí. Doncs aquesta tarda anirem al parc a patinar. Si vols, pots venir tu mateix. Aquests goril·les em fan mala espina. Ei, i si anéssim a la platja demà? Sí, tinc moltes ganes d'estrenar el meu banyador nou. Perfecte, li vaig a dir al Llorenç. Ei, Llorenç, demà anirem a la platja. Vols venir? Doncs... No. Demà anirem a fer un vol amb el monopatí. Serà molt guai. Sí, serà molt guai. Així no vindràs? No, ja t'ho han dit. Anirem a fer coses guais. Què? Us agrada aquest? Em sap molt de greu que no vingui el Llorenç. No passa res, ja vindrà un altre dia. Masses flors, oi? Em queden més bé les ratlles. Saps, Gina? Em fa l'efecte que els meus amics del Llorenç només van amb ell perquè té el cromo que vol. D'això no en pots estar segura. Ja ho crec. Si no tingués aquell cromo, no li farien ni cas. I ho penso demostrar. Ei, què us sembla, aquest? Tampoc em convenç. Suposo que no deus estar pensant a prendre-li el cromo, oi que no? Sí, però després li tornaré. Em sembla que no és gaire bona idea. Aquest sí que em queda bé. El banyador del Superchef. Misha? S'ha fet mal, senyora Canitxa? No sé què m'ha passat. Va, Llorenç, anem! Va, agafem un refresc. Ei, què fas? Dóna'm això! Què ha passat? Que la Misha et volia robar el cromo. No és veritat, jo no te'l volia robar. Si t'hem vist, t'hem enxampat infraganti. No és veritat, Llorenç. Només ho feia per veure si així ens feies més cas. A partir d'ara val més que el guardem nosaltres, el cromo. Si el tenim nosaltres, segur que no te'l podrà prendre ningú. Però... Au, vinga, que me n'he d'anar. Segons el meu rellotge, encara falten 10 segons. Mira, ja ve la Misha. Oh, però ve sola. Hola. I el Llorenç? Al final no ve. Ja et vaig dir que no era bona idea prendre-li el cromo. Però estic segura que vol venir amb nosaltres. Au, vinga, que he de complir un horari. No ens podem esperar 5 minuts més? 5 minuts i prou. Què? Anem a fer coses guais? No! Per què? Perquè ara ens estem mirant el cromo. Gatinyo, gatinyo. Això és molt avorrit. Si ho fessis tu, segur que et semblaria molt divertit. Gatinyo, gatinyo! Què me'l deixeu mirar a mi? No veus que el tenim nosaltres, ara?
Però és meu! T'ajudem perquè no te'l prenguin i ens ho agraeixes així? Au, va, vés-te'n amb el monopatí a un altre lloc i deixa'ns en pau! Gatinho, gatinho! Gatinho! Ja han passat els 5 minuts. Ens n'anem. Tranquil·la, Misha. Un altre dia ja vindrà el Llorenç. Sí, això espero. Vinga, tots cap a la platja. Mireu qui tenim aquí. Llorenç! T'ha anat de ben poc. Ja ens n'anàvem. Puc seure aquí amb vosaltres? Al final has vingut. Esclar! Et penses que m'hauria perdut el banyador de l'Hilari? I el cromo, què? I els dels goril·les? M'estimo més tenir amics que no pas un cromo. Ara el cromo és nostre. El cromo! El cromo! El cromo! Per cert, porta un paquet de galetes. Algú té gana? El gatinyo! El gatinyo! Per tu, Llorenç. Agafa'l, te'l regalo. Uai!